Molt bon dia a tots. Nosaltres, com bé dia el vicepresident Santiago, que ells porten el misteri dins, el que sí que és una realitat per a tots els que han tingut l'oportunitat de viure el misteri des de la Basílica de l'Assumpció de la Mare de Déu d'ells, ens sentim molt identificats en aquest gran aconteciment que nada más ni nada menos es patrimonio cultural de la humanitat. Per tant, és un aconteixement que com a director d'obres socials tenim el privilegi de poder col·laborar conjuntament en el misteri d'ells en què es pugui propagar conforme estàvem fent des dels últims anys, que està així, no la representació, però sí el concert en alguns casos, i en casos més excepcionals és el que és la representació com va ser en Oslo i com ha sigut en Roma i Palma de Mallorca. Per tant, crec que Novelda està de molt bona enhorabona de poder dir, perquè la pròpia experiència, jo vaig viure aquesta experiència en el meu poble enviada, perquè també hi havia un aconteixement que celebrava que el misteri no és fàcil que vaig a fer les coses, té que haver un aconteixement de relieve en el qual el patronat valore i evalue i a continuació pilla la decisió de que vagi al poble que és la societat. En este cas en concret, i tinc que ser honesto, en el meu director general, el secretari general, don Josefina Noveldero, des que va conèixer o va entrar en la direcció general del Ministeri, m'agradaria que anara al meu poble, a Novelda. Doncs bueno, perfecte. Això és una realitat per tu, per estar molt content, i nosaltres tots els que rodegem a tu també per supost estem contents de poder-te obsequiar i sobretot al teu poble en aquest gran aconteixement, perquè com dic antes és un gran aconteixement el que va viure en Novelda. També sé que les conversacions no han sigut fa 2 dies, venen de temps, senyor alcalde, i tu has sigut també un gran protagonista d'eixes conversacions en el meu director general perquè això siga una realitat. Però fixeu-vos com es dona la circumstància que en aquest cas el nostre president de la Caixa, Modesto Crespo, com també ha dit antes el representant de l'Ajuntament, el consellal, ha comentat Modesto Crespo, que és president de la Caixa, a su vez és president del Ministeri d'Ells. Bueno, el patronat del Ministeri d'Ells, en definitiva. L'Ajuntament de Novelda, l'Església del Personal de Sant Pere i la CAM, i Caja Mediterráneo, fan possible que això sigui un gran aconteixement. Que diguem que dins dels programes que té Caixa Mediterráneo d'acostar la cultura a les pobles, què més honor per aquesta entitat tan alicantina, tan mediterrània com és Caixa del Mediterrani, de poder acostar el seu patrimoni de la humanitat al poble. Per tant, doblement nos sentim orgullosos i nos sentim, en certa manera, protagonistes d'aquest gran aconteixement. Per acabar, simplement agrair a l'Ajuntament, al patronat del Ministeri i a tots, i a l'Església de Sant Pere, que això sigui una realitat, i sobretot un agraïment especial a tots els clients de Novelda, perquè això també es fa per ells. És a dir, Caixa Mediterrània vol agrair a tots els clients, a les que tenen més, a les que tenen menys, com no, a les industrials, a tots els que fan possible que el pressupost de l'obra social de la Caixa Mediterrània sigui una realitat. Per tant, agrair tant a Carlos i a Covadonga que sigueu esforçant-vos perquè l'obra social siga tenint beneficis i puguem repercutir aquests beneficis en el bé de la comunitat. Moltes gràcies. Per mi avui és un dia molt especial per diversos motius. El primer de tots perquè tinc costum, i sobretot gràcies als amics que tenim en ells, començant per el seu alcalde, el Carlos Soler, que tradicionalment invitant-nos a la celebració en agost del misteri, que tenim per costum acudir tant el Regidor de Patrimoni i Cultura com un mateix, que considerem que és una de les coses més meravelloses que podem oferir des del punt de vista patrimonial i cultural i sentimental. I dic sentimental i ho dic bé perquè
d'Elx, però tenir l'ocasió de participar en esta magnífica obra, sentim algo especial que vull pensar que són d'ells que estan participant, com ho deia el vicepresident, en una qüestió que no és res professional, no? Sinó simplement és un sentiment d'un poble que s'expressa a través d'una qüestió de passar segles i que ahí està, no? I que està reconeguda internacionalment. I una qüestió que està reconeguda internacionalment, que vinga a Novelda, jo crec que és una gran notícia que li podem portar al poble de Novelda. Perquè tot el que sigui divulgar el patrimoni, tot el que sigui divulgar la cultura i tot el que sigui divulgar les nostres tradicions, jo crec que és molt important, no sols pels clients de la Caixa, que efectivament, com ho ha dit el director i el responsable de l'obra social de Caixa del Riu Mediterrani, és fonamental, sinó perquè tot el poble de Novelda, el dia 26 a les 9 de la nit, a l'església de Sant Pere, plen de gom a gom l'església, perquè crec que se mereix l'aconteciment que el poble de Novelda dona una resposta a tal aconteciment. Bueno, jo en el capítol d'agraïments, pues, com no podia ser d'altra manera, vull agrair a les persones que han fet possible que l'obra estigui aquí en Novelda d'aquí a uns dies. No? Com ho havia dit Jorge, pues, des de Vicente Sala que ja vaig a començar a posar-me pesat, que és el que li toca als alcaldes, posar-nos pesat. A Víctor i jo, o sigui, Víctor, que han estat junts, quan hem estat allí en la Basílica de Santa Maria, parlant amb l'Alejandro també, posar-nos pesat. A la Caixa, que també ens han posat molts pesats. El meu amic personal de Pepina, pues, que també, com no puc dir d'altra manera, pues, això és que és amic, no? Pues, per demanar-nos favors, que en aquest cas no és un favor personal, és un favor que se tradueix en una resposta cultural pel poble de Novelda, no? I des de luego, per supost, a l'església de Sant Pere, a la seva cultura pàrroco, perquè no ha posat cap problema, no en este acte, sinó mai, sempre que s'ha sol·licitat per qualsevol aspecte, han estat allí, jo crec que això també ha de fer-ho públic. I sobretot perquè és que ho entenen, jo no soc entès, ens diuen que l'església de Sant Pere té una acústica excepcional. Jo crec que això li pot donar molt més joc a la capellania i a l'escolania perquè l'acte encara pugui lluir molt més aquí en Novelda, no? I per tant, jo crec que això és la gran notícia, no? Que Novelda va poder comptar en un patrimoni de la humanitat en qüestió d'uns dies i que tenim que aprofitar l'oportunitat i tenim que aprofitar l'ocasió. També vull que agrair, no puc evitar-ho, sempre que vinc a aquesta casa és especialment, no? Tot el personal que treballa aquí, perquè tenim unes escolles més importants del modernisme i per tant crec que este era el puesto on tenim que presentar este acte i este era el lloc on tenim que divulgar un esdeveniment d'aquestes característiques. I si me permetixen, vull acabar en un tros molt curiós que han encontrat buscant de lo que ja representava en l'any 31 el Ministeri. I vaig a llegir perquè és un curtet, però que jo crec que representa perfectament el que significa el Ministeri d'Elx o la festa. ¿No? Vos diré la fecha y vos diré qui firma esto. Digo, es norma de las democracias modernas el velar por el prestigio y conservación de las manifestaciones de carácter artístico que por tradición están vinculadas a un sentimiento popular. Y más todavía cuando la categoría de aquellas manifestaciones alcanza los grados supremos del arte en un reducido número de ejemplares que son universalmente reconocidos como casos únicos por su significación histórica. Tal ocurre en España con el drama litúrgico popular llamado el Misterio d'Elche o la Festa. Esta frase se dona el motiu de donar-li al Ministeri de la Festa el títol de monument nacional ni més ni menys que per el Ministeri d'Instrucció Pública don Marcelín Domingo i Sant Juan i firmat i signat per el president de la República Espanyola don Vicente Alcalá Zamora. Per tant, crec que estem parlant d'un aconteciment que no ha perdut la més mínima singularitat, la més mínima qüestió cultural i patrimonial. Crec que estem contra una oportunitat única e històrica de poder eixir d'ells i portar-lo al poble de Novelda.